és, sens dubte, la icona de la festa, però no s'enganyen. Ser fallera major de València tampoc és tan fàcil. Poques hores de son, l'obligació de tindre sempre bona cara, un somriure i una agenda completíssima que no deixa respirar una reina a qui acompanyen 10 cotxes oficials. Pilar Jiménez està vivint uns dies inoblidables. Es fa esperar. La fallera major de València baixa de casa. Acaba de començar el dia i ja cal córrer. Preses amb cotxe controlades per la policia per a complir l'agenda. El xòfer es converteix en un àngel de la guarda. Dins del cotxe què passa? Pues passa de tot, alegries, disgusts, de tot. Moments de ràbia, moments de molta alegria, moments de plorar per il·lusió. La reina de la festa aterra al primer acte sense haver desdejunat i amb son. ¿Cuántas horas has dormido avui? Pues me parece que 4. A peu de carrer i des de les altures desperta mirades. Una corona de llorera sí, una altra allà. Una mascleta a les 11, una altra a les 2. Esta des del balcó del consistori. Cada vegada que baixa el cotxe li plouen floretes. Eres tan guapa que hasta las baldosas te aplauden al pasar. La resta de secrets prefereix guardar-se'ls. Si este xòfer parlara, una altra cosa seria. Fa 15 anys que és el conductor oficial de les falleres majors de València, que es diu Pronte. I els cotxes oficials ja estan esperant a les reines de la festa perquè, òbviament, l'agenda fallera no para. Este matí, fa unes hores, hem vist la fallera major i la seva cor d'honor en l'homenatge a Sant Josep. Un acte protocolari, però també amb molta emotivitat. Desenes de fallers han acompanyat Pilar Jiménez i Ariadna Galán en l'ofrena floral a l'estàtua del Sant. Igual que la nostra festa.